L'Adam, l'Andrea, en Buba i la Mal preparen la disfressa de carnaval. I si a la piscina aquest any no puc anar, la Marta i la Montse em pagaran el berenar. Mamadou, Fatou i Isaac fan una cursa de sacs. Ritish, Ryan i Khadija juguen i es fan una pizza. En Jordi i l'Olga rapejant no es trauran pas un jornal. Defineix que som és el que fem, per això dona'm una part de tu i els dos guanyarem. I ja no vull trobar-te a faltar.